Hoy inauguramos el espacio de duelo gestacional, perinatal y neonatal. En una parte tenemos un jardín de plantas aromáticas que atraen a las mariposas, que simbolizan este día y este duelo, y en la otra parte tenemos un espacio de reflexión y de refugio con un olivo que simboliza la esperanza y el dejar ir esta mariposa y este alma. Entonces, es muy importante que las familias y las madres tengan un espacio de referencia y un sitio al que poder acudir para sentirse seguras, refugiadas y reconfortadas. És un compromís que teníem amb la ciutadania de tenir un espai tranquil, relaxat, on la gent pugui venir a recordar-se d'aquests nens i nenes que malauradament no van poder néixer en el seu moment i que aquestes famílies enyoren. Ara tenen un espai al cementiri municipal, un espai de dol que hem intentat fer d'una forma que sigui un espai tranquil, bonic, amb el cel obert, i que esperem que en un futur pugui estar ple de papallones, no només de les que tenim pintades, sinó també les que vindran amb aquestes plantes aromàtiques que hem portat.